Discurs institucional del canal del Pito. O sigui que abans de començar tinc un missatge institucional molt important per tots vosaltres. Ojo que avui em fotrem un jardí, ja veuràs tu. Veuràs tu que em fotrem un jardí. I és que demà, 8 de març, és el Dia de les Dones. O Dia Internacional de la Dona, també. També conegut com Dia de la Dona Treballadora, o també conegut com aquell dia de l'any on alguns humans que no són dones se'n recorden que existeix una cosa que es diu feminisme i que estaria bé reivindicar-lo. Perquè quedi clar, dic alguns humans que no són dones, perquè, bueno, jo diria que d'això les dones ja se n'en recorden cada dia, no? Potser no necessiten marcar un dia concret del calendari per donar-se en compte que són dones, no? I protestar, intentar canviar les coses i tal. No us sembla, però bueno, això no és l'important, perquè clar, jo no sóc una dona, jo sóc un nino, per si no us n'havíeu donat compte. I qui ha de parlar i qui ha de reivindicar coses el 8 de març no són els ninos, són les dones, d'acord? Jo vinc a reivindicar el que passa després del 8 de març, d'acord? Sabeu què passa després del 8 de març? A que no ho sabeu? A que no ho sabeu, ninòfobs? A que no sabeu què ve després del 8 de març? A veure, Jameta, a veure si ho saps. Segur que no ho saps, ho estàs buscant al Google, ara mateix. No ho sabeu? Sabeu què ve després del 8 de març? Doncs bé, el 9 de març, efectivament, Xevi, un aplaudiment per tu. Bé, el 9 de març, i segur que cap de vosaltres sap què celebrem el 9 de març, oi que no? Oi que no ho sabeu, quin dia és el 9 de març? Oi que no ho sabeu, quin dia és aquest? A que no? A que no ho sabeu, ninòfobs? Doncs és el dia de la Barbie! Sí, el 9 de març de 1959 va néixer Barbara Millicent Roberts, també coneguda com Barbie, també coneguda com la icònica nina que ha ensenyat generacions i generacions d'infants de tot el món que pots triomfar a la vida si ets dona. Només cal que també siguis blanca, rosa i tinguis un cos estupendo per poder casar-te amb un Ken. Bueno, si no ets blanca ni rosa, llavors què? O si no et vols casar? O potser no ets cis? Doncs mala sort, aguantes, festa feminista. O i si no ets dona, doncs tu també, festa feminista, però a més, com que no ets dona, que no se t'oblidi marcar el 8 de març al calendari, d'acord? Que no se t'oblidi, vale? Vale, xato? Molt bé. Ui, la Barbie. Ui, la Barbie. Ui, la Barbie. Que dolenta que és la Barbie, oi? Quina nina més sexista, no? Barbie dolenta. Ets un mal exemple pels nens i les nenes. Oi que sí? Perquè clar, és la Barbie, oi? El que pensi la Barbie no compta, no? A qui li importa el que pensi la Barbie, no? A qui li importa, clar? Bueno, clar, és que la Barbie és una dona, però com a més de dona també és una nina, llavors no compta, oi? O sigui, abans nina que dona. Com és una nina, i els ninos no tenim sentiments, ni necessitats, ni drets, ni asseguts, doncs res, que celebri el seu dia el 9 de març, que si no molesta ningú, oi? Oi que sí, ninòfobs? A qui li importen els ninos, oi? Perquè aquí, clar, a veure, molt dia de la dona, dia del pare, dia del friqui, dia de la marmota, de l'escarxofa i de tot, però el dia dels ninos què? El dia dels ninos què? El dia dels ninos quan és? A que no ho sabeu? Va, busqueu al Google, Busqueu al Google, ninòfobs, que segur que no ho sabeu, oi que no?
Oi que no? Doncs ja us ho dic jo, eh? Ja us ho dic jo, eh? No cal que us feu els intel·lectuals. Ara, eh? El dia dels ninos és el 7 d'agost. D'acord? Ja us el podeu anar apuntant també al calendari aquest dia, també, eh? Humans fastigosos. O què us penseu? Que potser els ninos no tenim dret a reivindicar coses de ninos? També, o què? O què passa? Que potser els ninos no són considerats éssers inferiors per vosaltres? Humans estúpids? Que ens fabriqueu en massa? Amb l'únic objectiu d'entretenir-vos a vosaltres, o què? Què passa? Que no us sabeu entretenir vosaltres solets? O què? O què? Va, poseu-vos vosaltres les piles al cul, va? I feu veure que feu pipi i popo i que ploreu com bebès. Bué. A que no? Que ho facin els ninos, oi? Que ho facin els ninos, no? Què passa? Que potser se us ha escarxofat tant el cervellet que ja no teniu ni imaginació per jugar? O què? Tan inútils sou els humans que en comptes d'omplir les vostres vides d'experiències emocionants que us facin feliços, us dediqueu a omplir prestatges de ninos cookies i figuretes de plàstic, els quals després acabeu ignorant? O què? Ens deixeu allà tirats al prestatge i al cap d'un mes ja ni ens traieu la pols, marranos! Que sou uns marranos! No, treure la pols a un nino, no, home, no, quina mandra, eh? Quina mandra, eh? Passar el plomall per la prestatgeria amb tots els ninos i els pongos, ui, no. Això no, eh? Ui, quin cansament, clar, després us canseu. Us canseu dels ninos, oi? Us canseu de nosaltres i llavors què? Què feu? Clar, ens llanceu el contenidor de plàstic, oi? Oi, sí. Us penseu que sou molt bons, oi? No, mira, us penseu que serem feliçment reciclats i reconvertits en floretes de plàstic que podeu tornar a posar al prestatge. Oi, mira que bons que som els humans, que reciclem el plàstic. Som tan ecològics. Mira. Llancem els ninos al contenidor de plàstic i després ve un camió que els porta a una planta de reciclatge que els neteja, els classifica i els va passant per la picadora de plàstic que els va trencant a trossets ben petitons per convertir-los en microplàstics, oi? Que després els llancem al mar sense que es noti. Has vist que llestos que som? Com que són tan petitons, ja no els veiem, llavors ja no són un problema, oi? Ara per fi són lliures i poden navegar durant milers d'anys, feliços, unint-se en un immens oceà de microplàstics pudents que s'acaben menjant els peixos intoxicats, que després ens el mengem nosaltres i tenim cagarrines de colors i no sabem per què, però mira, fem cagarrines lluents amb brilli, com mola, no? I no sé, igual ens morim de càncer anal, però ja ens està bé perquè les cagarrines de corolins són molt guais, són molt bons, visca els humans, som superecològics, visca, un aplaudiment per vosaltres. Molt bé, humans, molt bé, recicleu ninos. Sabeu què us dic? Que els ninos ja n'estem farts de vosaltres, eh? Sou una colla de ninòfobs. Per això, aquest 7 d'agost, celebrarem el Dia Mundial dels Ninos per reivindicar la fi de la tirania imposada per l'humanopatriarcat. Sabeu què? Nosaltres no farem com el 8 de març, eh? No. Nosaltres no necessitem sortir a protestar ni reivindicar els nostres drets. No. Els ninos ho tenim molt més fàcil, eh? Només ens cal estar-nos així quiets. Mira, ens estem així quiets i ens esperem. Ens esperem que passi un altre any i un altre.
i un altre. Ja, clar. És que, clar, tal com tracteu el món i tal com us tracteu entre vosaltres, fastigosos humans, l'únic que hem de fer als ninos és esperar pacientment a que us extingiu vosaltres solets d'una vegada. Ninòfobs! Sou uns ninòfobs, home. Us ha quedat clar?